Gespa nova, pluja, gols, germanor i un merescut reconeixement. La tercera edició del trofeu Manolo García va tenir de tot. Els veterans del Club Esportiu Santa Eulàlia es van enfrontar a l'Ametlla del Vallès en un partit amistós per retre homenatge a la figura del santaeulalienc. Abans que la pilota comencés a rodar, l'alcalde Francesc Bonet i el president de l'entitat, David Garcia, van aprofitar per recordar amb unes paraules a Manolo García. Una gran persona que vam tindre aquí a Santa Eulàlia, que jo personalment la vaig conèixer i la vaig tractar, i la veritat és que em sento molt orgullós, molt feliç d'haver-lo tractat, no? Crec que si ho haguéssim pensat d'una altra manera i haguéssim buscat la millor manera d'estrenar la gespa, doncs com no podia ser d'una altra manera, havia de ser amb el partit homenatge de Manolo. Tot semblava indicar que la pluja no faria acte de presència en el primer partit des que el Municipal d'Esports gaudeix de gespa renovada. Una predicció que finalment es va esfumar un cop va sonar el xiulet inicial. Els visitants van avançar-se primer gràcies a un error de la defensa verd i negre que va deixar sol el davanter de l'Ametlla del Vallès. L'empenta del gol inicial va conduir els blanc i vermells a anotar el segon ben aviat després d'un gran control i un xut creuat impossible per a l'abast del porter local. El Santa Eulàlia començava a arribar a l'àrea contrària, però sense generar gaire perill. L'Ametlla hagués pogut fer més sang amb aquesta ocasió on el lateral visitant no va veure lliure de marca el jugador situat al punt de penal. Malgrat això, aconseguirien marxar al descans amb 3 gols d'avantatge gràcies a aquest gran xut de falta des de la frontal. El Santa Eulàlia saltava a la segona meitat amb un guió complicat de capgirar, però no impossible. Per aquest motiu, els verd i negre van buscar la porteria visitant amb més èmfasi i van trobar premi en una jugada enrevessada. El 2-3 pujaria tot seguit després d'una bona passada que deixava el davanter visitant cara a cara amb el porter. L'empat a 3 arribaria amb aquest xut ras i creuat que feia somiar el Santa Eulàlia amb la remuntada i amb el trofeu de campions, però l'Ametlla tornaria a avançar-se en el marcador en treure petroli d'aquesta passada filtrada a l'àrea verd i negra que acabaria en penal. Amb sang freda, el davanter blanc i vermell enganyaria el porter local per col·locar el definitiu 3-4 al Lluminós. L'aturada de la jornada es va viure sota pals santaeulaliencs amb aquesta estirada plàstica que va impedir que els visitants sumessin el 5è en el còmput global. En acabar, abraçades, fotografies i entrega de trofeus a càrrec de l'alcalde Francesc Bonet. D'aquesta manera, la nova gespa del municipal superava el primer examen de la temporada amb nota. Una jornada on el més important no va ser el resultat, sinó l'homenatge a l'etern Manolo García.